Gràcies. Començaríem a presentar aquest estudi sobre els hàbits esportius escolars, un estudi que hem fet i que en tot cas ho seguirem acompanyat d'un PowerPoint que també ens serà més fàcil. En tot cas, dius que m'acompanya la Teresa Batet, gerent de l'Institut Barcelona Esports, i la senyora Marta Carranza, també de l'Institut Barcelona Esports. En tot cas, comentar que avui el que us venim a presentar és doncs, un estudi fet amb dades del 2013, comparant-les amb un estudi que ja es va fer l'any 2007, en el qual veureu doncs, que el que ve a dir com a resultat final és que pujar la pràctica esportiva entre els nens i les nenes, que hi ha més diferències entre gèneres perquè fa la pràctica esportiva i que cada cop està més equilibrada territorialment. En primer lloc, voldria agrair al Consorci d'Educació per haver estat mitjancer per poder-nos acostar a les escoles, també a les escoles, la predisposició i la seva col·laboració. Avui el que fem és ratificar en fets, amb aquest estudi, veure aquesta evolució dels hàbits esportius entre nois i noies en edat escolar fora de l'horari lectiu. Jo crec que, a més, crec que és bo una altra cosa, no? Perquè a vegades dona com la sensació que a vegades quan vas als llocs la gent diu, no, és que abans es feia més esport en edat escolar. Bueno, aquesta dada ens demostra que anem pujant, com veureu. No? Per una banda, anem a veure aquest estudi, seran també pràctiques les dades, doncs, per anar definint futures polítiques de promoció i difusió d'aquesta activitat física i d'esport en edat escolar. Estem parlant sempre d'esport, perquè quedi clar, estem parlant d'esport en horari no lectiu, de l'esport practicat entre noies entre 6 i 18 anys durant el curs escolar fora de l'horari lectiu i de forma regular. Es va agafar com a univers, com veureu, doncs, 157.367 escolars. Aquesta és l'univers i la mostra que vam triar és de 4.045 escolars. Per tant, és un error de 1,5, doncs, com veureu, i per tant té un nivell de confiança del 95%. Aquesta mostra es va fer entre el 8 de març i el 13 de juny. Els resultats més destacats de la mostra és que hi ha hagut un creixement del 9,2 en la pràctica des de l'any 2007, és a dir, hi ha hagut aquest augment respecte a la mostra del 2007 perquè fa l'índex general de la pràctica esportiva. Un tema també important és que la pràctica esportiva per gènere doncs, s'ha anat, diguéssim, reduint les diferències. Perquè fa la pràctica esportiva hi ha una diferència de 13,3, però això ha significat un escurçament de 4,1 punts del que era l'any 2007. I pel que fa a la pràctica esportiva per territoris, hi ha hagut un augment generalitzat a tots els districtes, però ha hagut sobretot un augment molt destacable a Ciutat Vella, amb un 25% més. I cal dir que el percentatge de la pràctica de nois sí que és veritat que continuen superant el de les noies en tots els cursos, això és així. Però sí que s'ha aconseguit rectificar la pèrdua de noies practicant segon de batxillerat que es va detectar a l'enquesta del 2007. En quant als esports més practicats de forma organitzada, segueixen sent els mateixos que en l'estudi del 2007. Són el futbol sala, el bàsquet i la natació. El 2013, el futbol en les noies ha augmentat de manera significativa, situant-se doncs, en la quarta posició, cosa que en els nois és la primera. I tot així, cal dir que sí que continuem veient doncs, que hi ha diferències i continua havent influències de models no? esportius entre nois i noies. I una cosa important és la importància dels jocs esportius escolars en la pràctica competitiva de les noies i una dominància dels jocs esportius escolars a primària i a les competicions federades a secundària. En quant a l'estudi del 2013, presenta un matís diferent al del 2007, ja que distingeix, abans no ho distingíem, entre pràctica esportiva organitzada per inscripció i pràctica esportiva de lleure. No? Els motius de la pràctica associats a la competició són més rellevants en els nois, mentre els motius, o sigui, això és important, és a dir, entre els nois, els motius de pràctica, si veieu, són més associats en els nois, mentre que amb les noies són motius més vinculants a la socialització. Els dos principals motius, per exemple, entre els dos, de totes maneres, sí que és perquè m'agrada i per estar en forma. Un altre element
també jo vaig potser massa ràpid i ho estem passant i potser Santi, ho estic fent un resum de les fitxes i potser no sé si vaig tindant massa ràpid, però en tot cas això, tot això que us estic dient està, ho teniu escrit. Un tema que jo crec que també és important és que quan el pare i la mare fan esport, l'índex de pràctica és del 83%. Per tant, això realment és un detall molt important, no? Que es demostra, doncs, que quan els pares practiquen, doncs, hi ha un augment important. Després, la pràctica esportiva en comparació a la pràctica de les activitats no esportives és superior perquè fa l'ocupació del temps lliure fora de l'hora escolar dels nois i les noies. I en comparació amb els resultats del 2007, el percentatge de nois i noies que realitza activitats no esportives pràcticament no ha variat. En quant sí que hi ha hagut un increment important, significatiu, en el nivell de pràctica ocasional durant el període de vacances escolars, Nadal, Setmana Santa i estiu, tant en nois però sobretot en noies, que fan que disminueixin les diferències entre sexes. I l'augment és generalitzat a tots els districtes de la ciutat, però com us deia, a Ciutat Vella s'equipara en aquest moment ja els percentatges de la resta del territori. Els canvis de motius per la no pràctica, s'han reformulat algunes opcions que abans no existien, i per tant, doncs el motiu perquè no tinc suficient temps continua sent el de percentatge més alt, però sí que és veritat que ara ja hem preguntat altres temes que abans no es preguntaven i que ara també hi són, com per exemple doncs perquè costa diners o perquè m'haig de centrar en els estudis, i evidentment ara apareixen doncs uns tant percents que abans, com no s'havien preguntat, no sortien. I el que és important és que, contràriament al que passava el 2007, els motius de no pràctica són pràcticament similars entre un i l'altre sexe. Nosaltres, totes aquestes dades que us donem i que creiem doncs, que en principi doncs, són positives perquè signifiquen un augment del 9,9%, un escurçament entre diferències entre els dos sexes, un equilibri més territorialitzat amb un augment generalitzat a tots els districtes, al veure doncs, que també ens fa valorar què s'ha anat fent en aquest temps i per què creiem que això es va augmentant i també pensar en coses noves. No? Per exemple, creiem que la mesura Convivim Esportivament, aprovada el 2012, que incideix en donar alternatives a l'ús del temps del lliure de la població infantil i adolescent impulsant activitats en horari escolar, no escolar, entre tot l'alumnat, segurament això ha sigut una de les mesures que també, evidentment amb la feina que es fa des dels plans d'actives, els plans de creixement i des de la Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona, segurament això ha fet doncs, que augmentés la participació. El programa En marxa fent esport segur que també és un dels objectius doncs, que també fa prendre consciència la necessitat de tenir aquests hàbits. El suport que s'està fent també a l'esport femení mitjançant subvencions d'activitats, a clubs, federacions, probablement també l'ampliació de les activitats del programa L'Escola fa esport a la ciutat o el propi suport a totes les entitats organitzadores fora de l'horari lectiu amb l'esport ens fa més gran. Tot això segurament també amb el fet de que també s'estan fent promoció d'activitat en edat escolar dels grans esdeveniments. Tot això el que ens fa és que tinguem uns objectius de futur. Per una banda, volem arribar a assolir els nivells, doncs, com veieu, doncs, a Barcelona, aquest és un quadre important, no? En l'any 2007 estàvem al 66%, ara hem pujat al 76%, superant, això també és una cosa curiosa, superant a Catalunya, no? En aquest sentit, també. I a on volem arribar? Doncs, evidentment, els nivells de la pràctica de països més avançats. Alguns ja els hem superat, com veieu. A França els hem superat, a Austràlia també, ara hem d'anar per Finlàndia. No? Vull dir, l'altre ja ho hem superat i, per tant, creiem que és important doncs, aquesta pràctica doncs, fora de l'horari escolar i ens sentim satisfets perquè un 76 és molt, vull dir, estem amb uns nivells que realment a mi personalment m'ha sorprès, perquè us ho digui. Evidentment, de cara al futur també hem de seguir incrementant doncs, la pràctica tot el territori, això és evident, i creiem doncs, que també hem de seguir posant una major incidència doncs, amb el que és l'increment de la pràctica esportiva femenina i aconseguir la millora en la pràctica en el primer cicle de secundària, perquè aquí sí que veiem una mica un trencament de quan es passa al primer cicle de secundària. I evidentment volem donar més força i visibilitat a aquesta campanya de compte fins a 3.
Tot això, el que sí que veiem com a conclusions d'aquest estudi és que augmenta això, la pràctica generalitzada, la tendència a reduir les diferències, com us deia, i evidentment doncs, també a on havia territorialment doncs, una pràctica més baixa, doncs, evidentment és on ha pujat més, també lògicament, i jo vull destacar d'una manera molt important la feina que fan els clubs i les entitats i el Consell de l'Esport Escolar d'una manera molt important per fer el que és aquest augment. Diusa, que també una de les coses que també estem estudiant, és de, perquè com una de les respostes doncs, precisament ha estat doncs, que hem posat noves i que ens permet també treballar, estudiarem de cara al proper curs, d'una cosa que ja estem fent, nosaltres des dels serveis socials estan donant ajuts a les famílies que no poden pagar, això ja es fa, o sigui, és una cosa que ja es fa, però estudiarem una manera de fer-ho més via convocatòria i que també doncs, es puguin donar suports econòmics a les famílies doncs, que vulguin, doncs, que no puguin, no que vulguin, que no puguin, igual que ho fem, com sabeu, que cobrim totes les beques necessàries amb els Campus Olímpies, doncs també estem mirant de cara al curs que ve de fer una convocatòria doncs, just en aquesta línia de tal manera que aconseguim que aquest no sigui un motiu perquè ningú no pugui fer, això li preguntem als nens, vull dir, no s'ha preguntat a les famílies, però en tot cas sí que volem assegurar-nos de que tothom té coneixement, de que té la possibilitat, com hi ha, d'anar a serveis socials, de fet una de les partides de serveis socials és per activitats que s'entenen de lleure i formació, però en tot cas això no està establert com una convocatòria i mirarem d'establir-ho de tal manera que arribi més doncs, a tothom. Bé, aquestes són una mica les dades que us volíem fer. Jo, en tot cas, crec que vosaltres ho teniu. Deixeu-me que he anat una mica ràpid, però sí que m'agradaria, si us sembla, tirar una mica enrere, que voldria, he fet un resum, però jo crec que sí que és important quan el que dèiem, no? Per districtes, el fet doncs, de veure doncs, que Ciutat Vella és on s'ha produït aquest augment doncs, més important, els 25 punts, a tot arreu s'ha anat pujant, però realment doncs, a Ciutat Vella, en la feina que jo crec que s'està fent a Ciutat Vella des de la vessant esportiva, ha hagut aquest augment de 25 punts, posant-se, abans fixeu-vos que tenia un nivell molt separat dels altres districtes, ara ha hagut un equilibri bastant important i de fet inclús ha passat a altres districtes, per tant vol dir que haurem de seguir-ho treballant a tot arreu, però està molt més equilibrat. Voldria destacar, jo crec que també de manera doncs, important la diferència entre els esports. No? Els quatre esports més practicats doncs, són els mateixos, però jo crec que és important doncs, que seguim veient doncs, que el futbol entre nois continua sent l'esport més practicat, continua sent el bàsquet, posteriorment natació i després els esports de lluita, mentre que amb les noies doncs és diferent, és a dir, les danses són les primeres, la segona és la natació, la tercera és el bàsquet, però aquí jo crec que sí que és un tema a destacar, que ha passat a ser el quart el futbol i el patinatge ha passat a ser cinquè, com en els nois, i això crec que també és destacat, ha passat als esports de lluita per davant del tennis que hi havia abans al gimnàs, és a dir, tot això també ens ha de fer a nosaltres analitzar doncs, com podem fer per donar més difusió, doncs, evidentment, doncs, als esports, jo crec que això és important. I amb el tema de sexe, sí que el que us dèiem, veiem que s'ha reduït aquesta diferència, però evidentment hem de seguir treballant d'una manera important doncs, amb l'esport femení, perquè aquesta diferència doncs, cada cop doncs, sigui més important. Però també veureu la tendència a participar més en els jocs escolars de les noies, més que la competició federada, mentre que en els nois hi ha una manera més equilibrada. Això també és una cosa doncs, per nosaltres doncs, anar estudiant. No? I, bueno, i com els motius, doncs, ja ho heu vist, no cal que ja us ho digui, però sí que heu vist doncs, que els nois sobretot diuen doncs, que els agrada també jugar, o sigui, que és curiós, no? Diu, m'agrada jugar els partits i les competicions, els nois doncs, tenen una importància molt, molt forta, les noies no tant, mentre que a les noies els agrada més aprendre nous esports i tècniques o estar més amb els amics, més un tema de socialització, que és el que també després veiem i que crec que jo això és important. Jo això en general és el que us volia explicar. Si hi ha alguna pregunta, tant la Marta com la Teresa estaríem a la vostra disposició, però després teniu totes les dades també per escrit, per tant no cal que jo doni masses més dades i això és una mica el que jo us volia explicar.
que hi hagi massa dubtes. Per nosaltres és important que hi hagi hagut aquest augment i sobretot que també es vagi, que ens estem posant aquests nivells que diem per sobre d'Austràlia i França i que la veritat és que estem arribant a uns índexs doncs, molt importants i en aquest sentit doncs, seguirem 10 punts per sobre. Clar que això és del 2011, lo de Catalunya. Potser també ha pujat a Catalunya. Però en tot cas sí que creiem doncs, que... Jo crec que això és important. Quan nosaltres diem que Barcelona és una ciutat esportiva i que ens hem situat al segon lloc del rànquing mundial com a ciutat esportiva, és molt important que valorem que hi ha grans esdeveniments, però per nosaltres ens omple més de satisfacció encara veure doncs, que la població amb edat escolar doncs, aquests hàbits esportius van creixent cada vegada més. Avui aquest estudi el presentem a tot el sector. Aquí ho presentem exactament això? El sector d'entitats, perquè també ho coneixin, perquè també entre tots doncs, puguem anar encara millorant-ho. Això és una mica el que us volíem explicar. Si no hi ha cap pregunta? Sí? Sobre el tema? Sí. No, vull dir perquè a vegades... És bastant destacable el fet de que 3 de cada 4 nens, com diuen les xifres, practiquen esport. No? Llavors, sí. Jo la veritat és que m'he quedat molt sorpresa. La pregunta és si es pot arribar a buscar que aquesta xifra augmenti o és complicat, no? En aquest sentit, perquè potser l'altre nen que no practica esport... No, que jo crec que l'objectiu més ha de ser que continuïn practicant esport, mireu el que us dic. És a dir, jo crec que l'objectiu nostre, que augmenti, pot estar bé, ja, però en quasi ja hi som, els nivells. El que hem d'aconseguir és que no es perdi. O sigui, jo crec que el repte nostre de futur és veure com fem que aquests nens, un cop passen de... i nenes, no, i després el repte és les nenes. És a dir, fixeu-vos que el tant per cent, sobretot de nens també, no de nenes, i per tant hem de fer que les nenes pugin i que després no es perdin, tant uns com els altres. O sigui, els nostres dos reptes ha de ser anar fent que cada cop hi hagi més nenes i que després continuïn. I aquest és un, per això és molt important també parlar amb les entitats i els clubs, perquè és evident que la feina posterior també és molt important que continuï sent més enllà de... Perquè mentre hi ha el Consell de l'Esport Escolar, aquí hi ha una pràctica molt important. El problema és quan ja passes el trencament i passes de que tu has de fer el pas allà amb el que és els clubs, les entitats, que això es continua, però s'ha de fer d'una manera molt més important. Per tant, però és molt important que comencis de petit. És a dir, veiem el got mig ple. És a dir, quants més nens comencen de petit, més fàcil és que després es continuï. Llavors, segurament, doncs, quants més n'hi ha, i jo crec que això també trenca una mica aquell mite que a vegades dius que quan jo era petit, que jo he sentit moltes vegades, quan jo era petit practicava molt esport i ara no passa. No? I quan veus aquests números dius, doncs no és això. No? Llavors jo crec que això és important que ho tinguem present. Digues. Per complementar, hi ha una dada que no ha sortit, que és que el 95% tenen volen fer esport. És a dir, que això és important, aquest sostre, que sí que estem arribant a un sostre, també per densitat de població, no tenim pavellons a cada cantonada, bé, no tenim, falta també estructura que s'ha d'anar tenint el nivell de la pràctica, però estem arribant a un sostre, però no hem d'oblidar que pràcticament ens diuen que el 95% dels nois i noies, de manera igual, volen fer, o sigui, són conscients que han de fer pràctica esportiva. I que podríem anar una mica més enllà. El que és evident és que el repte és equilibrar el tema de noies i després la continuació. Jo crec que aquí és on ens hem de posar, veient que ara hem de posar els esforços, aquí hem de seguir, però hem de posar els esforços amb la... I això ho hem de treballar amb el sector, de que després no es perdin, no? Que això és l'important. Ok?